Jo diria que el sentit és polivalent, no? Té diverses significacions. D'una banda, el contacte amb les persones, com el rostre diuen que és el mirall de l'ànima, jo diria que és l'ànima directament, i que a partir d'aquest fet plasmar sobre un paper amb unes traces senzilles aquestes expressions derivades dels estats de l'ànima, el que l'acadèmic Lebrun, famosíssim, en deia les passions a l'ànima, per mi va ser en principi un entreteniment, una manera de, diguem-ne, de desfogar energia, i després van agafant cos fins a convertir-se realment en una suite, en una sèrie de treballs que vaig renovant i que em sembla que d'alguna manera tenen també l'avantatge d'arribar amb bastanta senzillesa i rapidesa al públic. S'estableix un contacte fàcil, comprensible i al mateix temps no pas accent d'allò que en diríem professionalment la contemporaneïtat. És a dir, unir el passat, el present i una mica mirant cap al futur, no? Cada un d'aquests dibuixos té nom i cognoms, és una persona. Persona que he conegut, que he fotografiat, de la que n'he tret alguns apunts, i a partir d'aquest material elaboro aquella expressió que em sembla que respon amb alguna de les expressions bàsiques. Si m'ho permeteu dir-vos que la sorpresa ha estat, al cap d'anys de treballar el tema, poder constatar alguna que en el fons és evident i que contradiria la possible codificació, i és que hi ha expressions que són ambivalents. Per exemple, és difícil distingir el riure o el plorar en molts casos a partir d'una expressió, o el gaudir o el patir. Hi ha extrems dels estats d'ànim humans que al final la finestra, que és el rostre, els denoten d'una mateixa forma. Això passa sempre, amb qualsevol activitat humana i, per suposat, amb l'art. Una cosa és la intenció que hi posa l'artista, el seu sentiment, els seus desitjos, els seus interessos, i l'altre és com això és interpretat. Llavors, precisament aquí gaudeix, jo diria, una part molt important de la pràctica de l'art, que és la que ens fa veure que si bé la raó és absolutament necessària per la nostra supervivència, si no hi ha emoció, no hi ha raó. Si no hi ha emoció, no hi ha coneixement. I a l'art el que fa és recollir les emocions amb la seva plenitud per produir idees que poden tenir moltes interpretacions. En aquest cas jo diria que queden una mica més cenyides, queden una mica més cenyides, però que és evident que es pot estar d'acord o no amb que aquella expressió respongui al text que se li aplica o al títol que té, no?